Les Illes Colombrets són un arxipèlag veí bastant desconegut emperò pels mallorquins. Es troben davant les costes de Castelló, a unes 30 milles d'Oropesa. Des de Mallorca hi podem arribar en unes 20 hores de navegació a la vela. Sortim del port de Palma al capvespre. A la posta de sol deixem les Malgrats i l'illa del Toro a l'estribord. Després de navegar tot el vespre, de bon matí ja es veuen les Colombrets, un grapat d'illes petites enmig del no-res de la mar. Formen 4 grups, coneguts amb el nom de la més gran de les seves illes, l'Illa Grossa, la Ferrera, la Foradada i el Carallot. Són d'origen volcànic, clarament visible pel tipus de material i per la seva forma. L'Illa Grossa té forma de cràter i el Carallot, de 32 metres d'alçada sobre el nivell de la mar, és el testimoni de la xemeneia central d'un volcà. Tot el conjunt d'illes va ser declarat reserva natural i la mar que les envolta és una reserva marina. Existeixen, per tant, algunes limitacions per als visitants. S'han d'amarrar les boies habilitades i només es pot desembarcar a l'Illa Grossa. És l'única de les illes on hi ha construccions i que ha tingut població. Actualment hi viuen els vigilants i científics de la reserva. Fins a finals del segle XX hi vivien els ferrers i les seves famílies. Abans havien estat visitades només per pescadors, contrabandistes i pirates. Es realitzen visites guiades per conèixer aquest indret tan peculiar. En un primer cop d'ull, el paisatge resulta inhòspit i la vegetació pobra, però l'illa amaga importants valors ecològics. Hi ha diverses espècies d'insectes endèmics i cria el falcó marí, la gavina corsa i el corb marí. Però el seu principal atractiu es troba sota l'aigua. Els fons marins i la possibilitat de bussejar-hi és el que atreu més visitants a les Colombrets. Primer s'ha de sol·licitar permís, ja que el submarinisme està regulat a la reserva. Hi ha nombrosos punts d'immersió senyalitzats amb boies per evitar-ne el fondeig. Una vegada ens submergim, podem gaudir de la contemplació d'una gran diversitat d'espècies que contrasten amb l'aridesa de la superfície. Gràcies a la protecció d'aquesta zona i la prohibició de la pesca, es poden veure animals que, entre altres punts del Mediterrani, són escassos o han desaparegut, com les llagostes. Altres animals arriben a una mida més gran de l'habitual, com els enfosos, molt abundants i confiats. Escòrpores, escorballs o sirvioles són altres de les espècies que podem contemplar. Els grups de peixos són en general molt nombrosos i ens donen una sensació d'explosió de vida. El paisatge submarí també resulta molt interessant, amb nombroses coves, baixos o túnels. Per no degradar aquests fons marins, és molt important respectar la normativa, no molestar la fauna, no recol·lectar cap ésser viu a les seves restes ni alimentar els animals. No hem de deixar-hi residus ni fondejar fora dels punts indicats. Qualsevol esforç val la pena per conservar un dels arxipèlags de major interès ecològic de la Mediterrània occidental.